Vic va celebrar ahir a la tarda la festa del Corpus amb una processó que té els seus orígens a l'any 1318 i que combina elements religiosos i pagans com el ball de l'Àliga i el dels gegants. Però la novetat d'aquest any va ser l'estrena d'una dansa medieval que representa un casament visigòtic. La dansa està documentada a Vic entre els segles IX i X, època en què pervivien ritus cristians i visigòtics. La recuperació d'aquesta dansa ha estat un interès personal del fins ara alcalde de Vic, Jacint Codina, qui va encarregar la composició per la cobla als músics Joan i Jordi Lara i la coreografia a Joan Vallbona. La dansa va ser interpretada per 13 dansaires i es tornarà a representar durant el Mercat Medieval de Vic.